Què tal? Seguim aquí amb la Clan Cultura Districte Viu, la intersecció entre els programes Tercer Districte i Ona Cultural, amb la Clan Cultura, Laura Clemente. Doncs anem a parlar ara amb Iburo, que és el director dels Castellers de Poble Sec, els Bandarres, que tenen una programació molt interessant aquesta setmana. Ara mateix dintre de Norrestre en una junta oberta a les 7 de la tarda. Dimarts a les 7, assaig de castells. Dijous a les 8, assaig de pilars i millora. Divendres a 8:15, assaig de castells i premis d'assistència. I el dissabte a 6:15, diada amb escardats, que són els de l'Esquerra de l'Eixample, els castellers. Doncs anem a la seguida a parlar amb Iburo, el president dels castellers de Poble Sec, i doncs ens fa molta il·lusió, que és la primera vegada que parlem amb aquesta entitat. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Volem parlar amb l'Iburo. Estem aquí trucant. Estem en directe des d'Ona de Sants. Un moment, eh? Sí, sí, gràcies. Ens passarà amb l'Iburo. Sí. Hola, sí, què sí. Tal, Iburo? Hola. Com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Bé, tu? Molt bé, molt bé. Doncs anem a parlar amb tu sobre totes aquestes activitats que teniu aquests dies, que esteu ben moguts, eh? A Castellers de Poble Sec aquests dies, em sembla. Una miqueta, estem moguts, una miqueta. Sí? I què tal, llavors? Amb moltes energies o què? Sí, moltes. Però bueno, també estem acabant l'any, és com moltes, però també s'ha acabat i s'ajunten les dues coses. Molt bé. Doncs he repassat una miqueta abans de trucar-te l'agenda que teniu aquesta setmana, que teniu moltes cosetes. I, a més, vosaltres, que sou una entitat, quants anys teniu d'història? 24. 24 anys. Ara fem els 25. Molt bé, molt bé. I bueno, doncs, ara mateix, per al tema de gent que teniu a Castellers de Poble Sec, com aneu amb gent apuntada? A veure, en moments, amb una dia grossa com la Mercè, si arribem a 150 persones, però un assaig com tenim demà i divendres, s'ajunten 60, 80. Molt bé. El gruix ve més endavant. Però bueno, encara ens falta com més gent fixa les assajos, o millor la demanda és una mica aquesta. Fantàstic. I bueno, doncs, ara per preparar tot això que teniu ara, per exemple, estic veient, demà dimarts a les 7 teniu assaig a Castells. On el feu? On el feu? Al carrer Blesa 7. A la carrer quin, perdona? Blesa 7. Blesa 7, molt bé. I després teniu, el dijous, teniu assaig de pilars i millora. On sí, ho feu? També allà? També a Blesa, tota Blesa. Perfecte, molt bé. Després, divendres, a 8:15, teniu l'assaig i també els premis d'assistència. Correcte. I el dissabte ja teniu la diada. Amb la diada Sant Antoni, bueno, Eixample Dret, amb els companys d'Escarrats. Molt bé, a 6:15. Sí, una mica més tard, sí, al final. Hem fet un canvi d'última hora d'horaris, però sí. Ah, doncs mira, ho avisarem molt als oients, també, per xarxes, etc. Avisarem que teniu a les 6 i nosaltres esperem ser-hi, que ens faria molta il·lusió veure-us. Ok, guai. Sí, tant. Per recolzar-vos, per fer-vos fotos, fer vídeos... Ah, som molt castellers, nosaltres ens agraden molt els castells, o sigui que... Home, abans us havia hagut a dir bastant, que són els bons. I tant. Bueno, allà tenim els borinots, exacte. Exacte, el de Sants. Sí, sí. Nosaltres som, com som la Ona de Sants Montjuïc, també, doncs vosaltres sou de Sants Montjuïc. Correcte, no, feia broma, però vinga, dimec, sí, castellers, sí. Pues, teniu els companys del barri del costat, ho teniu més potent que nosaltres. Sí, nosaltres... Són... Els borinots els tenim molt a prop, sí, molt, sí, molt, molt a prop. Sí, per això d'allà, són els forts, són els bons. Exacte. I vosaltres esteu, recordem el vostre local, a quin carrer està? Al carrer Blesa 7. Exacte, La gent que s'hagi connectat ara mateix, recordem que els Castellers de Poble Sec estan al carrer Blesa número 7 i que podeu, si us interessa el tema casteller, que ara està fent una pujada un altre cop, després de tota la temporada, també a l'estiu, no? Després de Valls, Vilafranca, etc, que sempre hi ha tanta cosa, en Tarragona, que també ha estat molt mogut, amb Santa Tecla, etc. Doncs ara animeu-vos i apunteu-vos als Castellers de Poble Sec, als Bandarres, que us esperen. I bueno, llavors, tota aquesta
aquesta temporada, aquest mes i mig que em deies abans, Iburo, què anireu fent tot aquest, durant aquest mes d'octubre? Bueno, aquest mes d'octubre anirem assajant una mica la... Tenim l'espineta clavada amb el 7 de 7, el mes i en l'assaig per acabar de fer. O sigui, vull intentar-ho portar a terme el juliol per la festa major, ai, per la dia d'aniversari, per la dia festa major, i després m'ho vull intentar la massa, i bueno, per falta de volum més i no pot ser. Però sí que aquest últim camp d'any sí que la idea és, bueno, intentar apropar més camises a la colla, i per tant poder dur a terme el 7 de 7, que seria com un dels castells que volíem dur a terme. I l'altre és la Torre de 7, seria com un castell que ja comença a ser com els grans castells, abans d'entrar com a la línia dels castells de 8, no? Llavors ja la Torre de 7, fa dos, la setmana passada com a cotxar, quedaria encara tirant xaneta tot plegat, perquè encara li queda xitxa al castell. Però bueno, amb l'il·lusió que estem a, justament a principis d'octubre, queda un mes i escacs de la nostra diada de tardor, que és el 12 de novembre, i que ja sí que anirem amb tot. Llavors sí que a casa doncs, la idea és aquesta, no? A casa nostra doncs, poder tirar al centre de la torre i segurament un 5, però bueno, això ja no depèn de mi, sinó depèn de, del cap de colla, però bueno, mira, perdi una mica la idea. Molt bé, molt bé. Ja sabeu que podeu venir vosaltres també al nostre tercer districte, que rebem totes les entitats de Sants Montjuïc. Està obert perquè vingueu quan vulgueu a la ràdio, allà els dissabtes de 10 a 11, podeu venir sempre que vulgueu, perquè sou una entitat de Sants Montjuïc, sou castellers, que hem d'impulsar molt els castellers, i voleu venir sempre que vulgueu. I també a Ona Cultural, també avui, perquè ha passat això que no podia jo de ser-hi, però que sempre està la nostra casa oberta per vosaltres. I quatre dates, però sí, potser ja a final de temporada o just abans de la dia de tardor, potser no som de vosaltres, que explicar-vos una mica per on anem. I tant que sí. Que són a la Vigòria, no? Sí, sí. I després, suposo, ja l'any que ve, doncs, bueno, ja dir-vos una mica tot el calendari d'activitats que tenim pensat pel 25 aniversari, que ja prou material, vull dir, estic passant activitats, em sembla que de concretar a nivell intern i a nivell extern, perquè hi ha propostes que no depenen únicament dels altres, però sí que la idea és fer un, bueno, celebrar un quart de segle de manera molt festiva i molt lúdica i evidentment molt castellera, però a nivell de barri i de ciutat com alguna possible sortida fora de Catalunya, vull dir, estem aquí mirant coses. Molt bé, clar que sí. Heu de celebrar-ho moltíssim. Recordem que la Diada Castellera del 7 d'octubre de dissabte hi seran els nostres castellers de Poble Sec, també hi seran que són els que reben, no? Els que són els anfitrions. Sí, la colla... Exacte, serien els anfitrions, la colla castellera dels Escarlats. Exacte, de l'Esquerra de l'Eixample. Després també estaran convidats com els castellers nostres de Poble Sec, els castellers de Castellà i els guiats de la selva. I això serà el Consell de Cent amb Borrell a les 6 de la tarda. Exacte, i això m'ha volgut per veure, bueno, normalment són 3 tolles, en la que casaran 4, però bueno, fan això de màgins i ja tot molt ràpid i molt pausat. I per tant, al principi, amb un parell d'horetes, ja el tindríem gens, vull dir que potser hi ha gent que diu, mira, la colla potser fa mandra. No, tot el contrari, vull dir que és una diada que la fem molt àgil i val la pena per això, per veure quatre de les castelleres fer les seves construccions. Exacte. I després a la nit, si la gent es queda per Poble Sec, allà mateix també... O no, Poble Sec, allà a l'Esquerra de l'Eixample, que estan també sí, de festa major. Festa, sí, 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 estan fent festa i ja fan concerts. Sí, sí, exacte. Una mica de gresca. Sí, sí. Una bona forma d'acabar el dissabte. Sí, sí, tant. I, bueno, doncs, a veure, si teniu alguna coseta més que dir-nos, que alguna reivindicació vostra que necessiteu, doncs... Bueno, la mateixa reivindicació que portem és tu més camisa a la sala, vull dir que qualsevol persona que vulgui participar s'apropi a la sala dels dimarts i dels divendres, dimarts a partir de les 7 i divendres a partir de 7:45. I la reivindicació ja és coneguda per tothom, que és bueno, la trobada d'un local d'assaig que garanteix amb les condicions que estem. I a partir d'aquí seria com els dos grans coses que estem una mica ara mateix, com seria com el que estem molt enfocats a aconseguir. Doncs un local d'assaig més gran per vosaltres, això és important? Bueno, l'estem, sí, l'estem és un local privatiu, hi ha un lloguer que és una mica asfixiant cada mes, i que també anem renovant cada mes, llavors bueno, estem pendent de diverses coses i de diverses propostes per solucionar-ho, però bueno, sí que ens donarem una mica de guerra a la districte com a ajuntament per fer una solució definitiva, no? En aquest sentit, seria com les
les reivindicacions que tenim ara sobre la taula. Molt bé, doncs és important que, la, que nosaltres també puguem fer ressò perquè pugueu aconseguir doncs, a, del districte o d'altres entitats poder tenir un recolzament més gran perquè nosaltres us mereixeu pagar un lloguer molt més baix, lògicament, perquè sou una entitat de cultura, de patrimoni, perquè els castells són patrimoni, i sobretot també perquè feu molt barri, molt barri, poble sec i molta pinya. Molta pinya, sí, el mateix, bueno, forma part de la nostra, que és una entitat que sempre fa un territori, no pot actuar d'esquena al territori que té, no? Llavors, el fet d'estar en un barri i el... I no, aquest barri no m'implica teixir jo aliances, no? No entendríem tampoc formar part d'un d'aquestes aliances, de formar part del territori, formar part de les aliances i formar part també de les mancances i les lluites militars que hi ha al darrere. Uh-huh. No podem ser... Bueno, els fons també molts són veïns del barri, per tant, indirectament o directament, moltes d'aquestes lluites veïnals els interpel·len i les tenim a sobre, ja sigui el lloguer, o per exemple el lloguer de pisos, el treball d'edificació. Per tant, també amb aquestes realitats doncs, també intentem donar-los el suport com a entitat. Sí. De fet, aquests nostres socis bastant, vull dir, també bastant tenen dificultats en aquest sentit. Així, i per altra banda, perquè l'Arger ho està patint, no? També el barri està patint un procés de que s'estan fent fora i arribarà un punt que tampoc sabrem amb qui fer pinya. Potser no sé qui la farem, però no serà ningú aquí al barri. Exacte, és que amb la gentrificació doncs, el que s'ha de fer és lluitar per conservar i perquè més que conservar haurien de grandir aquestes entitats vostres, haurien de poder tenir el seu espai amb recolzat, amb subvenció, etc. Correcte, i una lluita potser més cap a dalt, no? També l'Ajuntament i aquí l'Estat, no? El tema famós de regular els preus del lloguer, no? Exacte, tant l'Ajuntament com... Ajuntament com... Ajuntament, Generalitat i l'Estat espanyol haurien de fer alguna cosa, però bueno, sembla que les mirades se van traçant, però bueno, s'ha de posar sobre la taula, i tot just avui a Santa Madrona han forçat un bloc de pisos, uh-huh. I la major desolament... Bueno, i el maio dels domènics, cada setmana hi ha 2 o 3 endaments d'aquí al barri. Uh-huh. Vull dir, la problemàtica, bueno, fa mella, no? Sí, sí, sí. Fa mella i fa mal al territori, evidentment. I tant que fa mal al territori i s'ha de cuidar. És un barri preciós, poble sec, com és. I s'ha de cuidar. I vosaltres feu molt bé de fer pinya entre les entitats, sindicats de lloguer... Sí, exacte. Uh-huh. El dissabte ens entenem al sindicat de barri. Uh-huh. I evidentment, suport a xarxes, però també ja preparem també el tuit de suport per això. Però bueno, intentar que algun soci també s'apropi, que algun dia sabeu que s'està apropant i ja està allà, però hi ha alguna soci. Uh-huh. Però tenir clar que bueno, entre... Bueno, les humanitats són veïnats, per tant, tot el que comentava al principi, tot allò que repercuteixen al barri, doncs, ens toca. I tant. Recordem que el dissabte sortiu de Calàbria amb Avinguda Roma a les 5:15. Sí, farem un petit cercavila d'un quart d'hora amb Reis i Cavalls, arribarem a plaça 5:45. I seré com la concentració, vol fer la diada que comença a les 6. Uh-huh. Com a un principi, jo també comentava, com a hora i mitja, dues, ho dic tot el dia del públic, que em dic que a vegades es fa una mica farragós quan fa una castells per aquí a la ràdio, però bueno, que mereix la pena veure una diada de 4 bandes i serà àgil i ràpida. Molt bé, molt bé. Doncs bueno, anem a gaudir amb vosaltres i a recolzar-vos. Sí, sí, i tant que serem, i a fer molta pinya amb vosaltres, amb els Bandarras de Poble Sec. Llarga vida als Bandarras. Molt bé, moltes gràcies. I sempre, ja sabeu, en casa nostra és casa vostra. Molt bé, el que comentàvem, d'aquí un mes i mig parlem de cada tarda, i també ens ho va convidar. Perfecte. I ja cada mes i mig, si alguna ens ho va anar. I tant que sí. Doncs una abraçada ben forta, i Iburo, per tu i per tot l'equip dels Bandarras. I... Un saludo a les 7. Molt bé, una abraçada. Adéu, que vagi molt bé. Igualment. Adéu, bona tarda, adéu.
Ha estat un plaer parlar amb el coordinador d'entitats de Poble Sec i Muro les nostres bandarres de Poble Sec, els castellers de Poble Sec, que ens han explicat com, doncs, el dia a dia, no?, dels castellers de Poble Sec, com viu aquesta entitat, que ha d'estar molt més recolzada perquè és patrimoni universal, patrimoni de la humanitat, els castells. Llavors els castellers han d'estar molt recolzats, impulsats, siguin d'un barri de Barcelona, per exemple, com aquest, Castellers de Poble Sec, que és un barri, a més, que necessita molt d'impuls per fer lluita a la gentrificació, com també castellers d'altres pobles. I anem a recordar justament que aquesta diada, doncs, hi seran de diferents pobles, com són una part del barri de l'Eixample, de l'esquerra de l'Eixample, que són els Escardats, també seran els bandarres amb els guillats, que són de la selva, són els guillats de la selva, que són de Santa Coloma de Farners, un poble que ens agrada molt, i els capgirats, que venen de Castellar del Vallès. Estaran les quatre colles castelleres fent aquesta diada de la tardor, el 7 d'octubre, que parteix, com han dit molt bé els bandarres, des de Calàbria, Avinguda Roma, a les 5 i quart, que arriba més o menys a 6:15 cap a Consell de Cent amb Borrell, i a les 6 començaran els castells. Després de la nit tindreu caipirinhas rumberos a les 10 i a les 00, a la mitjanit, PD Candela, perquè estan en plenes festes també de l'esquerra de l'Eixample, festa major. Doncs fins ben aviat, de seguida ens retrobem amb vosaltres aquí, amb la Clencultura, Laura Clemente, a la secció Districte Viu, Dona Cultural. Avui fem molt Districte Viu, avui dilluns 2 d'octubre, i fem tota la setmana molt Districte Viu perquè hi ha la Festa Major d'Hostafrancs, hi ha moltes coses i anem a fer molt de districte perquè fem barri, fem barris, fem districtes, fem ciutat, fem cultura, fem Catalunya, fem doncs, la nostra terra. No? Fins ben aviat, Laura Clemente, la Clencultura. Ona de Sants, Ràdio Hostafrancs. Adeu.